El Reus Deportiu ha acabat la fase regular de l'Hockey Lliga en la quarta posició, una plaça que li atorga tres beneficis. El primer, jugar als quarts de final del play-off amb el factor pista a favor. El segon, disputar la Champions de la temporada vinent. I el tercer, que en principi també s'ha classificat per a la Supercopa del curs que ve, sempre que l'organització del títol el faci un dels quatre primers classificats o es jugui en una pista neutral. Avui al programa farem un repàs de com ha quedat l'Hockey Lliga i també parlarem de la Champions, perquè aquest cap de setmana es juga la Final Four amb quatre equips portuguesos. I ho farem amb el Ricard Notario, amb el Xavi Fort i l'Aleix Pérez. Benvinguts al Cercle Central. Comencem. Avui la tertúlia amb l'exmecànic del Reus i amb el nostre analista, el Xavi Fort i el Ricard Notario. Què tal? Benvinguts. Bones. I també amb l'Aleix Pérez, periodista de la Nova Ràdio i del Reus Digital. Aleix, benvingut. Moltes gràcies. El Reus que ha acabat aquesta Hockey Lliga, que l'ha acabat en quarta posició després de guanyar a Girona per 0-6 en un partit que m'atreviria a dir que va ser un pur tràmit. Com vas veure aquest partit, Aleix? Doncs realment vaig veure el Reus Deportiu molt bé, no? Després de venir un partit amb molt males sensacions a casa contra el Lleida, no? Que donava la sensació que l'equip no havia donat que quedava passant davant, doncs almenys acabar amb una bona dinàmica, amb un resultat, jo crec que clar, contundent i bo, jo crec que també ha de servir per acabar de conjurar l'equip, no? Per el tram decisiu de la temporada. Xavi? Vaig veure que havia recuperat una mica. El que també vaig notar que el Girona també no va posar gaire fre als Reus. Llavors, clar, van tindre la sort de poder marcar de seguida perquè veies el Llavarola, que em penso que estava allí per estar, la veritat. Però, bueno, una victòria sempre anima l'ànim. Ricard? Bueno, vam comentar la prèvia, el Girona posarà resistència fins que el Reus li passi per sobre, i li va passar per sobre molt ràpid. El Girona no s'hi jugava res perquè guanyés, perdés o empatés, quedava com quedava, i el Reus sí que s'hi jugava. I quan realment només s'ho juga un equip, rares vegades hi ha competició. I a partir d'aquí, com bé diu el Xavi, el Llaverola estava allà en plan florero pràcticament, amb tots els respectes, porter veterà, que ja sap, les ha jugat de mil batalles, doncs aquesta no és la seva batalla. La seva batalla comença amb el play-out perquè s'ha de salvar un Girona que té ja molta experiència en jugar-se-la d'aquesta manera. Com d'important és que l'equip pugui arribar al play-off amb una golejada com aquestes, 0-6, amb 6 golejadors diferents i en porteria 0? Jo crec que el Reus arriba bé, fins i tot molt bé, perquè té el toc d'atenció greu contra el Lleida, que crec que és, m'atreveixo a dir, un dels pitjors partits de la temporada, una temporada que després en parlarem, però per mi dolenta no ha estat, precisament. A nivell de joc crec que arriba molt bé, perquè abans de la Copa i post-Copa, crec que el Reus ha competit, ha jugat molt bé, ha fet un 4 contra 4 molt bo. En defensa crec que ha augmentat l'agressivitat, la contundència, la intensitat, i crec que arriba en un moment de forma molt bo. Ara bé, l'any passat crec que també arribava molt bé contra el Noia i no va competir com el Reus acostuma a fer, perquè el Reus té una samarreta, i això el Xavi ho sap millor que ningú, amb aquests partits es transforma. O sigui, el Reus, digui Reus, i amb el Calafell, l'escut ha de pesar. Bé, jo crec que l'equip li feia falta reivindicar-se, encara que fos acabar la temporada amb aquest punt positiu, però tot i així crec que això ha de servir per treballar, per canalitzar aquestes bones peces, aquest bon funcionament de temporada, i tot i així crec que és important acabar de tornar a fer-se forts a casa al Palau d'Esports, perquè recordo la fase regular i en parlarem, però crec que és important recuperar aquest factor de jugar a casa, de pesa la samarreta, sí, però també pesa tota la gent que està animant el Reus Deportiu. Xavi? Sí, l'important és el factor pista, i has de sortir a marcar el primer minut. Llavors, clar, el problema és l'equip que t'ha tocat. Ja porten masses partits ja jugant entre ells, ja es coneixen potser massa. Sí, a veure aquí els entrenadors com funcionen i què poden treure per sorprendre el rival. Exacte, a veure, però no ho sé, al Reus potser li costarà una mica el primer partit aquí. A veure, jo sempre ho deia, els primers 5 o 10 minuts del partit
és la base principal. Si pots aguantar aquell, si pots imposar el teu joc, doncs és molt important. Ara a veure com reaccionaran. Bueno, aquest primer partit de play-off contra el Calafell, que no arribarà fins a la setmana vinent, perquè, com dit a l'inici del programa, aquest cap de setmana hi ha Champions, per tant, hi ha una setmana de descans entre l'última jornada de la fase regular i el primer partit del play-off. Anem a veure com ha quedat la classificació de l'Hockey Lliga després de 26 partits, amb el Barça com a campió d'aquesta fase regular, el Reus, que ha acabat quart, i per baix, el Ribes i el Mataró, que han descendit a Hockey Lliga Plata en una última jornada on pràcticament, bueno, pràcticament no, on els dos equips ja estaven descendits. Com ha quedat el play-off de l'Hockey Lliga? Doncs també ho veiem. Barça, que s'enfrontarà al Sant Just, el Reus Deportiu amb el Calafell, el Noia amb l'Igualada i el Liceo amb el Voltregà. Per tant, el Reus, en cas de victòria als quarts de final, s'enfrontaria al vencedor de l'eliminatòria entre el Barça i el Sant Just. Més enllà del play-off de l'Hockey Lliga pel títol, també hi ha dues eliminatòries més en joc. La primera, que és per qui competeix a Europa la temporada vinent, entre el Caldes i el Lleida, i la segona, que és el play-out, és evitar l'última plaça de descens, un play-out que jugaran el Girona, que és el tercer any consecutiu que jugarà aquest play-out, i l'Alcoi. Per tant, aquests són els enfrontaments que hi haurà a la fase posterior a la fase regular de l'Hockey Lliga. El Reus ha acabat en quarta posició, és un dels objectius de la temporada, per tant, entenc que és una bona posició per acabar el curs. Home, sempre és més bonic acabar primer o segon, però també és molt complicat. El Reus crec que ha estat donant-ho tot a la Champions, potser no fins al final, però sí que tenia un grup molt competitiu que va intentar plantar cara a tots i que crec que va plantar cara a tothom. Es va classificar per la Copa del Rei, no com a cap de sèrie, però sí que va ser-hi, i tu tens per damunt un Noia que va caure les primeres de canvi a la Champions, tens un Liceo que no va arribar a la Copa del Rei, crec que la lectura ha de ser positiva. Que torno a dir-ho, insisteixo, que sí que és més bonic quedar segon o tercer, però bueno, l'any passat crec que quedes tercer i t'eliminen les primeres de canvi. A partir d'aquí jo crec que enguany, si arribes a semis, m'atreveixo a dir que ja superes la temporada passada. Quedes quart. Quedes quart i jugues contra el Noia i t'eliminen. Sí. Quedes quart empatat a punts. Pensava que quedaves tercer l'any passat. El Reus fa uns quants anys que acaba quart, després ho veurem. Doncs això, Aleix, aquesta quarta plaça entenc que s'ha de valorar positivament. Efectivament, s'ha de valorar molt positivament. Crec que en fase regular l'equip ha rendit, ha funcionat. Potser amb els noms i amb els fitxatges que es van fer a inici de temporada potser hi havia un puntet més d'il·lusió, intentar saltar aquestes posicions primera, segona, tercera inclús, però crec que tot i així el format és màgic, ens dona aquesta màgia que arribem al maig i que realment dona la sensació que encara queda molt per veure. La temporada no es pot valorar del tot perquè realment els play-offs són els moments grans, és el moment en què realment marquen la diferència. Aquesta classificació sí explica un rendiment regular, però a l'hora de la màgia, el moment en què et dona títols són aquells partits que són finals. I que encara han d'arribar amb aquest play-off, una quarta plaça que és bona, Xavi? És molt bona. Amb tot el que ha passat aquest any, començant sense la pista, entrenar fora, jugar fora, els partits amunt i avall, doncs jo em penso que pot estar molt content el Reus d'estar aquí on està. Pel fotut és això, el que l'ha fet que t'ha trucat, però bueno, mirar de superar el primer i ja està. Com dèiem, el Reus que ha quedat quart, de fet ha quedat quart en les últimes temporades, anem a repassar els últims 5 anys del Reus, que s'ha abonat aquesta quarta plaça. L'any passat, quart amb 52 punts, l'anterior amb 48. La 20-21, quart amb 61 punts, hi ha un asterisc, perquè aquesta temporada era de 30 jornades i no de 26 com la d'enguany, i la 19-20, que hi ha l'asterisc, perquè faltava una jornada per acabar la Lliga fins que va arribar la Covid i que no es va poder jugar aquesta última jornada. Aquí el que veiem és que la quarta plaça d'enguany s'ha pogut aconseguir amb 42 punts, quan l'any passat en vas haver de fer 52 i acabes empatat a punts amb el Noia. Ha estat molt barata, entre cometes, aquesta quarta plaça, si ens referim només a punts necessaris per aconseguir-la. No ho sé, m'has matat. Jo pensava que l'any passat en tercer m'has tirat tot el meu discurs per terra. No, bromes a banda. Jo crec que l'Hockey Lliga, vam dir-ho a l'inici de temporada, estaria molt, molt, molt igualada. És a dir, tu tenies un Liceo que era una miqueta... A veure com sortia, perquè era un projecte nou partint de zero, amb jugadors joves, jugadors debutants a l'Hockey Lliga. Tenies un Noia que era un any més amb el mateix bloc continuista...
un Voltregà que s'havia reforçat molt bé, que tothom deia que també podia quedar entre els tres primers, i al final doncs el Reus ha acabat quart. Insisteixo, ha competit molt bé, ha arribat a la fase final de la Copa del Rei, es va ficar fins a l'última fase pràcticament de la Champions, i crec que l'hoquei que s'ha vist és un hoquei dinàmic, un hoquei divertit. Crec que la gent, quan ha anat al Palau d'Esports, com diu el Xavi, els primers partits van haver d'anar a jugar a l'Olímpic, haver de jugar al Vendrell, sí, sí. Però bueno, crec que la gent... Jo, per exemple, m'ho he passat molt bé veient el Reus, i d'aquesta primera eliminatòria contra el Calafell, crec que el Calafell és un equip que ja saps què et farà, en canvi els equips de Jordi García són una miqueta més... A veure què planteja el Jordi, perquè te pot canviar l'equip d'inici, sí, te pot assignar marques o no, pot canviar el tipus de canvis que fa els dos contra dos, et pot canviar, fins i tot hem vist moments de zona. El Jordi és una miqueta, li agrada fer d'entrenador. El Ferran és una cosa, ell té el seu bloc, i d'aquí no li treguis. A partir d'aquí, escolta, és un competidor, i crec que tots els play-offs tenen la part de... el seu morbillo, saps? Perquè a Barça, Sant Just, que vulguis que no és un derbi metropolità, mai millor dit, tens el derbi de l'Anoia entre el Noia i l'Igualada, tens el Reus-Calafell, i després tens el Liceu Voltregà, que durant tot l'any se les han estat pegant també. A partir d'aquí ens ho passarem molt bé. Hi ha una cosa que crida l'atenció. Ara dèiem que el Reus ha estat quart amb 10 punts menys que l'any passat. En canvi, si mirem a la zona de baixa de la classificació, l'any passat l'Alcoi va fer play-off amb 33 punts i enguany, amb un punt més, jugarà el play-out. És una d'aquestes coses que reafirmen aquesta igualtat que hem tingut durant tota la temporada a l'hoquei Lliga, tant per dalt com per baix, que el Reus, fins que no faltaven dos partits, no es va assegurar matemàticament el poder jugar al play-off. I com dèiem a l'inici del programa, més enllà de jugar als quarts de final del play-off amb el factor pista a favor, aquesta quarta plaça t'atorga dos beneficis més. El primer, jugar a la Champions. Veurem quin ha de ser el format de l'any vinent, que això vés a saber quan ho sabrem. I el segon, jugar a la Supercopa, que també es jugarà en funció de si l'organitzen algú dels quatre primers classificats o si s'organitza en un municipi que sigui neutral. En cas que la volgués organitzar un club que no hagi quedat entre els quatre primers, el damnificat en aquest cas seria el Reus, perquè ha quedat en aquesta quarta plaça. Al final, comptem en que el Reus ha de jugar Champions, en que el Reus ha de jugar Supercopa, però també has de competir per poder classificar-te per aquests títols. Efectivament, i crec que també és important destacar aquesta quarta posició en aquest aspecte. Tot i així, crec que de fet Reus ja va acollir la passada Supercopa, que malauradament van caure la primera ronda davant el Liceo, si no m'equivoco, i tot i així va demostrar, jo crec que aquesta ànsia de títols, també al final, quan parlem del Reus Deportiu, també malauradament és un dels somnis que, almenys en el meu cas, les generacions més joves, doncs també ens agrada poder veure i poder veure el Reus Deportiu aixecant títols. Crec que la Supercopa, per format, per màgia, per espai, per concepte, crec que és un caramelet, però preciós per equips com el Reus Deportiu, que en tan sols dos partits pots donar una gran alegria a la teva afició. I al final, com més títols juguis, més oportunitats tens d'aixecar una copa. Exactament, i de fer caixa també. No, perquè al final ho has de mirar això també, la veritat. No, però també, home, guanyar títols cada any, se n'hauria de, com a mínim, guanyar-ne un. I més el Reus, amb la posició on està. Sí, sí. Home, guanyar títols és complicat. Jo sempre dic arribar a les finals, arribar a les finals. Després el títol ja has de tenir aquell puntet de sort, no només el treball. El Barça, que clar, aquest ho limita tot. Sí. Però sí, sí, arribar a la final, sí. Jo també, per exemple, li vaig donar, i porto tot l'any dient, molt de valor a la Lliga Catalana que va fer el Reus, que va arribar a semifinals contra el Barça, que perds contra el Barça, sent superior al Barça, no em cansaré de dir-ho, tenint en compte que eres un equip que s'estava construint. El que passa és que després, les primeres jornades, aquesta construcció va rebre una miqueta d'una clatellada, perquè no vam acabar de veure aquell Reus que havíem vist a la pretemporada. Però bueno, a la Copa del Rei competeixes contra un Barça, ets eliminat a les primeres de canvi, sí, però fas un partidàs, crec jo, i per petits detalls t'escapa el partit. I després, bueno, et va tocar el grup que et va tocar, començant amb molt mal peu contra el Calafell a la Champions, que crec que va ser el gran error, perdre aquest primer partit, on realment era dir, ei, senyor, som els Reus, el Calafell a nosaltres no ens pot bufar l'orella. Doncs et va bufar l'orella i et va guanyar. A partir d'aquí, crec que aquest play-off és per recuperar l'autoestima, pujar l'autoestima i demostrar qui mana al Camp de Tarragona. Insistim que en aquest play-off començarà la setmana vinent, per tant, la setmana que ve al Cercle Central farem la prèvia, una bona tertúlia d'aquesta eliminatòria entre Reus i Calafell. Anem a fer una petita pausa per la publicitat i de seguida tornem al Cercle Central per abordar més temes.
El passat cap de setmana, a banda d'acabar l'Hockey Lliga, el que també vam saber és que el Reus B s'ha classificat per jugar a la fase d'ascens, al play-off d'ascens, a l'Hockey Lliga Plata. Un Reus B que enguany va començar molt bé la temporada, guanyant la Supercopa de Catalunya contra l'Igualada B en un duel de filials. I aquí s'ha de posar... Li ha donat tot el mèrit del món a la temporada que està fent el filial, evidentment. Però, Ricard, fins a quin punt el Reus ha de pujar aquest filial a Hockey Lliga Plata? Tenint en compte que si estàs a dalt i estàs lluitant per pujar, vols pujar? Això és evident, perquè si no, no estaries lluitant per estar a dalt. I tenint en compte que la diferència a nivell esportiu d'Hockey Lliga Plata amb la nacional no és tanta, però en canvi l'econòmica sí. Ara aquí se m'enfadarà la gent, ja aviso. Jo crec que el filial del Reus fa uns quants anys que no segueix la línia del que ha de ser un filial. És a dir, tu tens una sèrie de jugadors sèniors consolidats, fins i tot a l'Hockey Lliga, com el Ferran i el Diego, que estan tenint minuts, i ara mateix el Guillem Jansà, que també m'atreveixo a dir que és un jugador consolidat a l'Hockey Lliga, perquè quan juga hi és, i el ritme és molt bo. Més una sèrie de jugadors, Guillem Montserrat, Gerard de Sibate, Pol Cabré, que a Nacional Catalana van sobrats. És a dir, crec que la feina del club amb aquests jugadors ha de ser intentar, com es va fer l'any passat amb el Gerard de Sibate, ei, et cedeixo en Hockey Lliga, et cedeixo en un Plata, i a partir d'aquí que juguin els júniors, que juguin els juvenils, i si te'n vols quedar algun, doncs te'n vols quedar algun, cap problema. Però clar, ara mateix, aquest equip són quatre júniors, que és el Nil a la porteria, que ha de jugar el Nil, perfecte, perquè no pot estar de suplent etern a l'Hockey Lliga, i el Pol Martínez, que des d'aquí el programa som el club de fans, i el Roger Fargas també n'hem parlat, i el Guille, i els júniors ja no hi són, perquè els altres júniors pràcticament no toquen pista. Juvenils, n'han jugat molt pocs. Jo crec que a nivell de potencial, jo crec que no val la pena pujar a Plata perquè no millores aquesta competitivitat. La competitivitat és la mateixa. Tu tens un Barça B i un Barça C, que al final veus la classificació en guany sí, que el C ha guanyat la Lliga. El B està a mitja taula. L'any passat va ser al revés. El Barça C va patir per salvar-se Nacional Catalana i el B va anar dels tres primers tot l'any. Jo crec que, i més amb les... Econòmicament, que portem anys dient que no estem bé, que no estem bé, que no estem bé, clar, crec que si no ha canviat molt la cosa has de pagar un cànon bastant heavy que les famílies que no poden assumir, a no ser que apareguin aquí un munt d'espònsors i un munt de tal. Jo crec que seria un error. Ara bé, crec que hi ha d'haver una feina al darrere de cessió de jugadors o d'enviar-los a clubs i a partir d'aquí fas un seguiment, a veure els jugadors que et destaquen, que no et destaquen, perquè hi ha Mataró, hi ha el Picat, hi ha Lleida, hi ha tants clubs, Mataró potser està més lluny, però el Picat i Lleida els tens més o menys aquí a prop. Tu els cedeixes on hi hagi bons entrenadors i, escolta, els tens mirats, potser et surt algun jugador que se surt la seva primera temporada d'Hockey Lliga, com va ser el cas del Turni, quan el vas enviar a Calafell, que després se'n va anar a Itàlia i enguany ha tornat a pujar a Hockey Lliga, que va tenir propostes d'Hockey Lliga. Però crec que pujar, escolta, enhorabona per la Supercopa, ja vam dir-ho aquí, jo me n'alegro molt, els vaig a veure sovint, perquè són molts jugadors que quan jo estava a la base eren molt petits i me'ls aprecio moltíssim, però crec que pujar aquest equip a nivell esportiu i econòmic, jo no ho acabo de veure. Perquè, a més, també estem parlant de jugadors que encara estan en formació, que per molt que estiguin guanyant i estiguin rendint bé, són gent que encara s'han de forjar, han de jugar molts partits, ja no només contra rivals de més o menys el seu nivell, sinó també veure què cal millorar al final, que s'aprèn més també veient la gent que està en aquest aspecte un pas per damunt. I jo crec que és una idea molt bona aquesta de les sessions, explorar-los, que vegin nous horitzons, que entenguin també diferents maneres de veure l'hoquei i, per altra banda, també dones entrada en tots aquells jugadors de les categories base que, en teoria, estàs formant i estàs coent. Jo crec que també és natural, que tampoc no ha d'haver-hi aquesta por a cedir uns jugadors que realment, si estan rendint bé la categoria i estan lluitant per pujar a Hockey Plata, dona'ls l'oportunitat també que jugueixin en altres equips. El problema que tens a la base en guany és que el júnior sí que és aquesta fornada que estan jugant a Nacional Catalana i que estan en un nivell altíssim, perquè jo recordo quan, Javi, tu eres el mecànic, quan estàvem a Nacional Catalana, que costava molt mantenir-se i teníem Joan Salvats, Marc Ullés, Pol Pàmies, teníem jugadors molt bons. Aquesta fornada és molt bona, molt bona, i ho seguim dient. Hi ha jugadors, hi ha 3 o 4 que podrien estar a l'Hockey Lliga perfectament i que han de ser-hi. I el club ha d'apostar per aquests jugadors, d'acord? A partir d'aquí, clar, tu mires els juvenils, no han anat a preferent. Infantil, no han anat a preferent. A la B, no han anat a preferent. Clar, jo crec que hauries de preocupar-te una miqueta més per la feina que estàs fent abans, a baix, perquè el Reus ha de dominar la província, i ara fa 3 anys que no domina la província. Ja no parlo de Catalunya, ja parlo de la província.
Doncs estarem pendents d'aquest Reus B amb aquest play-off d'ascens. Evidentment, el seguirem des del Cercle Central. Com dèiem a l'inici del programa, també aquest cap de setmana no hi ha hoquei Lliga, aquest cap de setmana hi ha Champions, hi ha Final Four de la Lliga Europea, podríem dir que també és la Final Four de la Copa de Portugal, perquè, evidentment, amb el potencial econòmic i també esportiu que han demostrat els portuguesos, la primera semifinal és Sporting de Lisboa contra Porto, la segona és Barcelos contra Oliveirense. Us demanaré pronòstics, bàsicament, d'aquesta Copa de Portugal que tindrem aquest cap de setmana, que, per motius evidents, es jugarà a Portugal. No sé si veieu algun favorit. El Porto parteix com a principal campió, és el que vol revalidar el títol. Ricard, no sé si creus que hi ha algun equip més favorit, o si, sobretot de l'eliminatòria Sporting-Porto, pot sortir el campió. Home, el normal és que de l'eliminatòria Sporting-Porto surti el campió. El que passa és que a l'Oliveirense hi ha un júnior, que és el Marc Torra, que no ho fa malament, i més amb aquesta competició, saps? A mi m'agradaria molt que Alejandro Domínguez aixequés la Champions, perquè crec que ha fet una feina de l'Sporting, acaba un cicle, i m'agradaria molt que l'aixequés. Jo crec que és el favorit, porto tot l'any dient que per mi és la millor plantilla i el millor equip d'Europa. Si el Porto arriba a la final, també Ricardo Ares, a mi em faria molta il·lusió que la tornés a guanyar. Però jo crec que per mi el favorit, i crec que la guanyarà, serà l'Sporting. Aleix? A veure, l'eliminatòria aquesta, Sporting Porto, és la més interessant, la més bonica. A mi m'agradaria també destacar, òbviament s'ha fet molt, però aquests quatre equips portuguesos crec que també és important fer-ne una lectura i fer-ne una anàlisi. Equips, superequips com el Barça, que estem veient sempre, que hi ha un superprojecte, es gasten una gran inversió, i al final s'acabi jugant entre quatre equips de Portugal, crec que també és a destacar el concepte i la manera en com es gestiona aquesta lliga. I, ostres, jo crec que són quatre dels millors equips del món i del continent, i que també és important gaudir-los, veure'ls i també aprendre una mica de com ho estan fent i per què estan allà. Xavi? M'agradaria per l'Alejandro Domínguez que l'aixequés, ja que potser acaba el... Sí, ha dit que l'any que ve no continua. Però també m'agradaria molt el Marc Torra. El júnior. Llavors fem final Sporting Oliveirense. Exactament. I així, Xavi. Això, Xavi, està content. Aquest cap de setmana un equip portuguès guanyarà la Champions, serà la desena Champions dels equips portuguesos en tota la història. D'aquestes 10 Champions serà la sisena en els últims 11 anys. Ricard, què es pot fer? Se'ns acaba el temps, per tant, ho hauràs de dir molt ràpid. Què es pot fer per contrarrestar tot aquest potencial econòmic i esportiu dels portuguesos, tenint en compte que no és només els 3 equips de futbol? Perquè Oliveirense, sí, té equip de futbol, però el té a segona divisió. Barcelos és club de hockey, Valongo és club de hockey, i han estat allà. Bueno, ficar diners, que la gent del hockey es mogui per buscar diners, perquè Oliveirense, per exemple, el que busquen és a la indústria que tenen a prop. Jo crec que el que han de fer els directius és buscar diners, buscar suport econòmic, i amb diners és molt més fàcil competir, no ens enganyem. Per això molts jugadors no hagueren marxat cap allà. Sí. Això és la base. I, per tant, aquest hoquei Lliga tan ajustada que estem dient no és positiu, no? Home, l'hoquei Lliga ens ho passem bé. El que passa és que no és positiu a nivell d'Europa. Però al final, si et marxen els jugadors bons a Portugal, per molt que tu tinguis una hoquei Lliga igualada, si després quan vas a competir a Europa et passa la mà per la cara, crec que no et serveix de res tenir una hoquei Lliga igualada. No, passar la mà per la cara no seria la frase. El que passa és que els resultats contundents tampoc no ho han estat. El que passa és que busca diners, perquè la millor base està a Catalunya, els millors equips estan a Portugal. Per què? Doncs perquè acaben pagant amb aquests jugadors per anar cap allà. És una qüestió de diners, ja està. La millor base a nivell d'entrenadors, a nivell de jugadors, continua estant aquí. És a dir, a nivell de base s'està fent molt bé, falta buscar diners. Però els diners els tenen a Portugal. Els diners estan allà, però no és que hi siguin allà a Portugal, és que els diners s'han d'anar a buscar també, has d'anar a picar les portes, que fa molt de temps que jo crec que la gent no ho fa. Que no es va... Doncs aquest cap de setmana que es juga aquesta Final Four de la Champions, amb Sporting, amb Porto, amb Barcelos i amb Oliveirense, per tant, un portuguès que revalidarà el títol, aquesta corona continental que continuarà un any més a Portugal. La setmana vinent al Cercle Central ja farem una bona prèvia d'aquest Reus-Calafell dels quarts de final del play-off. Xavi Forn, Ricard Notario, gràcies per ser amb nosaltres avui al programa. Gràcies a vosaltres. També a Aleix Pérez, periodista de la nova ràdio del Reus Digital. Gràcies. A tu, Joel, vagi bé. Nosaltres posem el punt final al Cercle Central d'avui. Tornem dilluns a partir de 2:15 del vespre. Que tinguin un molt bon cap de setmana.